Hola, nens de sisè, nenes i nens de sisè. Sé que alguns deveu estar bastant tristos perquè no podeu fer el vostre viatge que teníeu tanta il·lusió de fer, perquè us heu d'estar a casa i heu de fer aquest confinament que se'ns demana a tots. Però amb el temps, ara no, però amb el temps veureu que no tot surt com un vol i d'aquestes coses segur que en traureu lliçons profitoses. Aprofiteu per fer coses que no podeu fer durant l'any. I jo l'únic que puc fer des d'aquí, doncs, és desitjar-vos sort, esperar que puguem tornar a l'escola i veure'ns i cantar-vos una cançó que sé que us agrada. Val? Una abraçada per tots. Cuideu-vos. Un nou dia ha començat. Em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'he abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que ja no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora, cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, no et tinc al meu costat, em sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar. Són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora, cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Espero que us hagi agradat i només dir-vos que passeu bé el confinament, que feu molt de cas als vostres pares, que us envolteu de la gent que us estima i que tot això passarà i segur que en traurem algunes coses bones. D'acord? Un petó i una abraçada.